M'escoltau? I doncs ara vos contaré una història preciosa. És que ja no sap ningú la història del nostre gran rei en Jaume. Mos dia està ja la palma que mos donà la victòria. Tot s'ha perdut. La colcada, molt pocs la recorden ja. D'aquella hermosa diada, dins breu temps ningú hi haurà que em pugui contar cap mot. Quan jo encara era fredina. Contam-nos-ho tot, fredina, contam-nos-ho tot. En tant d'anys com han passat, la meva memòria flaca d'aquella festa tan maca no en traurà cap ni trellat. Ja no veig res que em recorda aquell temps les alegries. Tothom ja és mort. I com més transcorren dies, més se torna el cel funest i més mon cot s'inclina. Digueu-mos-ho prest, predina, digueu-mos-ho prest. Quin dia aquell, alimares, tamborinos, xeremies, balls per tot, i galeries, i alaques riques i rares, retaules, domàs, festers, draps rasos i branques d'om, murta per mig dels carrers i la gent de gom en gom. Quin dia aquell de més trull, i era avui mateix, mesquina. Tal dia com avui, predina, tal dia com avui. El pobre amb el ric mesclats, els amos en sols missatges, confusos tots els llinatges passejaven la ciutat, i els menestrals més antics, amb los penons de l'ofici, duien, com a bons amics, sense rancor ni malici, per conservar més les paus, els esclaus a la marina. Que hi havia esclaus, padrina, que hi havia esclaus. Callau, i teniu paciència, que tot vos ho diré, i res més vos contaré si no escoltau en silenci. Doncs sabreu, com a memòria del dia de la conquista, feien funció de tal glòria que era una cosa mai vista i admiració dels entranys que en venien de la Xina. Que ja fa molt d'anys, Frederina, que ja fa molt d'anys. Ja en fa molts. I s'aplegaven davant cort els cavallers. I a cavall, molt de carrers en processó transitaven, a la moda antiga armats, de cap a peus brufats d'or, en rics mantells adornats, de l'ama o tissú del bo. Per aquí anaven passant cap a Santa Catalina. Per aquí davant, Cadina, per aquí davant. Per aquí mateix, i amb ells anaven vestits de gala els tamborers de la sala, macers, mestres i virells. I hi anaven els jurats, en les gramalles i els rissos, curials i sobreposats, el regiment dels suïssos i el duc, vestit de virrei, en senyors de s'oficina. Vestit com el rei, predina, vestit com el rei. Tots els frares, els moçons, capellans, inquisidors, trompes, pífols i tambors, el regiment dels dragons, i a darrere, en creu alçada, els canonges de la seu, i el bisbe, mitra posada, que aquest dia anava a peu. I a la fi, per més o no, una música divina. Quina processó, predina, quina processó! I pel mig de la colcada, llibrees molt ben vestides, dels cavalls duien les brides, que eren de plata daurada. Les dames,
en cintes d'or i gualdaretos estaven esperant els cops, amb por, dels ous noscats que tiraven tots els seus enamorats com a cortesia fina. Noscats, heu dit, padrina, que són els noscats. Catsetes de cera fina, ben closes, perquè no en surti de dins l'aigua de murta o de rosa alexandrina. Quan les carrosses passaven en les dames, els senyors, tirant-los-hi, les banyaven d'aigües de bones olors. I els ous noscats de picat estaven plens de farina. Que en vèreu cap mai, padrina, d'enfarinolats? O encara ric d'un senyor tant enduia que plorava. Al vespre, quan me n'anava per davant Can Rosselló, per veure, fermat pel cos, penjat com una miloca, un animalot molt gros, que es deia el drac de na Coca, amb un barram d'aquí a allà, i una llengua serpentina. Quina por que em fa, padrina! Quina por que em fa! I la processó sortia a rodar per davés l'horta. I quan tornava a la porta, en tres cops de creu l'obria. Voltava ran, ran, morada, i amb una cara xereca davant la porta pintada, el senyor Lluc de la Meca entregava al senyor Duc les claus dins una bacina. Qui era el senyor Lluc, padrina? Qui era el senyor Lluc? Era el senyor Lluc un vell dels més facetos i vius, cap de guaita dels captius, com si diguéssim son rei, més titerero que un lloro. I en lo cap ben empolvat representava el rei Moro quan entregà la ciutat en el gran conquistador de la perla mallorquina. I el botifarró, predina? I el botifarró? Així el sceptre anomenaven que duien les seves mans. Tots els al·lots ignorants que sols de riure es guardaven. Amb ell feia postissures, balandines i falets a les nines, i elles, pures, reien com a babaulots en veure el bastó brunyit, que era un tronc redó d'usina. Ja hauria esclafit, predina, ja hauria esclafit. I ja la ciutat entregada pujava la processó per la costa del bastió fins a ser a la Raconada. Llavors entrava per davall el mateix arc que allà per on diuen que a cavall el rei en Jaume hi passà, que era el portal principal de la ciutat sarraïna. El mateix portal, predina, el mateix portal. El mateix. I a Sant Miquel la colcada s'aturava i una missa allà es cantava dant gràcies a Déu del cel. Mentrestant, els mercaders, els menestrals i els notaris, els penons en los prohoms, sobreposats i clavaris, i 10 cavalls cotoners seguien per Can Moixina. I llavors que més, predina, i llavors que més. I corria tot el seu curs la solemne processó. I acabada, en el balcó del Moina, feia un discurs un regidor dels més savis, en el qual feia memòria del valor dels nostres avis, beneint 100 noms de glòria. Bons llinatges. Ai, jo en sé que ara passa amb fam canina. Que ho sabeu de bé, predina, que ho sabeu de bé. I el senyor Lluc tot encès
ben vestit de cap a peus, mentre treien els arreus del rei a cort, en el cap d'Ernest, a cort feia reverències, capades i cortesies, i tot eren vots silencis, vosses mercès, senyories, i feia per cobrar nom degut vots de pantomima. Per davant tothom, predina, per davant tothom. Oh, senyor, quantes famílies mortes sense successió, que han net el comanador, els Sales, els Santacílies, Can Torrella de Borneta, Can Ferrandell, Can Moranta, Can Pujades, Can Dureta, Pergues, Serraltes, Senglades, Sunyers, Doms i Desclapers. Senyors tots de Bandolina. Que és, Fredina? Que de cavallers? Ai, tot passa. I quina prova que en el món res és etern. Tot ho vol a lo modern d'aquest segle, la gent nova. Que dufos dels vells passats són i festes de mal to, aquelles solemnitats que parlaven en el cor. A poc, el món modern, el món antic assassina. Quin temps és aquell, Fredina? Quin temps és aquell? Ara, en quatre rebomboris que no costen una malla, honren com si fos rondalla la més gran de les històries. I el que més lamenta encara no és el veure el passat, és el veure el jovent d'ara que no respecta l'edat. Ai, que no tornarà ja el temps de quan jo era nina. Sí que tornarà, Fredina, sí que tornarà.